La futbolista banyolina Fatou Kanté ha estat la guanyadora del Premi Banyolina de l'Any. El guardó, que es proposa per Iniciativa Popular, vol ser un reconeixement a la seva contribució a la promoció i difusió de l'esport femení i també al seu compromís social per al foment de la pràctica esportiva. Com cada mes de setembre, des de fa 14 edicions, l'Ajuntament de Banyoles ha lliurat els Premis Banyolí de l'Any durant un acte que enguany s'ha tornat a celebrar a l'Auditori de l'Ateneu. Durant l'acte s'ha posat en relleu un any més la tasca que porten a terme persones, empreses, entitats o associacions de la ciutat. La futbolista banyolina jugadora del Villarreal, Fatou Kanté, va rebre el màxim reconeixement no només per haver aconseguit els seus objectius de jugar a nivell professional, sinó també pel seu compromís social amb el projecte Gàmbia per fomentar l'esport entre els joves del país d'origen de la seva família, facilitant l'ús material esportiu. Jo, quan vaig començar a jugar a futbol, no vaig tenir la facilitat per part dels pares que acceptessin que una dona jugués a futbol, però no vaig deixar mai de treballar, de lluitar per al meu somni, seguir-ho intentant, i jo em vaig plantejar que volia arribar a primera divisió, costés el que costés, i gràcies al treball, molt d'esforç, molt de sacrifici, puc dir que he arribat a primera divisió i segueixo estant a primera divisió. Per mi ha sigut una nit molt especial perquè mai havia viscut a la meva ciutat, a Banyoles, rebre el Premi de Banyolina de l'Any. Ha sigut molt emocionant, envoltada de la meva gent, la meva família. Hi ha hagut gent que no ha estat, però sempre és un orgull per una banyolina rebre aquest premi a casa seva. A banda del Premi Banyolí de l'Any, també es va entregar el Premi a la Trajectòria, a la millor iniciativa social i a la millor iniciativa empresarial. Pel que fa al Premi a la Trajectòria, es va donar a l'entitat de lleure Eigen per la seva contribució a l'educació en el món del lleure i per haver sabut fomentar un lleure inclusiu i participatiu. Per la seva banda, el Premi Banyolí de l'Any a la millor iniciativa social d'aquest any ha reconegut l'investigador Miquel Duran Frigola, fundador de la Fundació Ercilia Open Source Initiative, creada l'any 2020 al Regne Unit amb l'objectiu de reforçar la capacitat de recerca contra les malalties infeccioses desateses mitjançant una democratització de l'accés a eines d'intel·ligència artificial i eines ML d'última generació. Finalment, el Premi a Millor Iniciativa Empresarial, que reconeix l'aportació empresarial més innovadora a Banyoles i al Pla de l'Estany en l'últim any, ha estat per l'empresa d'Urbanis SL, que es dedica al disseny de mobiliari urbà i d'exterior, des d'elements per guardar bicicletes, bancs o elements decoratius destinats sempre a l'exterior d'edificis o a l'espai públic.